Hola, avui anem a fer una miqueta de repàs dels conceptes de capes del GIMP, d'acord? Faré servir dues imatges que les tinc preparades aquí. És aquesta imatge, de tret de Wikimedia Commons, aquí hi ha l'autor i les seves llicències, i aquesta és el mateix, també de tret de Wikimedia Commons, amb l'autor i la seva llicència. Som-hi. A veure, amb aquesta imatge, primer de tot, anem a mirar aquesta imatge. Aquesta imatge tan sols hi ha una capa, d'acord? Que és aquesta. Per definició, una imatge es crea en tan sols una capa i nosaltres podem crear-ne més o no. Si jo afegeixo un text, per exemple, aquí, sempre que afegeixo un text, augmentarem la mesura perquè ho veieu bé. Canviarem el color. Sempre que afegeixo un text, el text es genera com una capa nova. M'ha aparegut aquesta capa nova. Tants textos que jo afegeixi serà una capa nova. Ara tinc la capa del bosc, que és aquesta d'aquí, i ara tinc la capa de la imatge de sota. D'acord? Les capes, primera cosa que hem de saber, les capes són jeràrquiques. La de dalt està per sobre de la de sota. De forma que si jo agafo aquesta capa, faig un clic i l'arrossego i la poso a baix, aquesta imatge em tapa l'altra, d'acord? Perquè en ser més gran, la tapa. Si ho torno a pujar, ara es veu perquè aquesta imatge està una a sobre de l'altra. A més, hi ha els ulls que puc fer que no es vegin, tot i que està per sobre, jo puc treure l'ull, deixar de visualitzar aquesta capa, per tant aquesta capa no es veu. Què més? Coses bàsiques d'això de les capes ja les hem vist. Anem a veure com podem afegir una capa. Anem a veure com podem moure una capa, perdoneu. Jo, ara aquest bosc que el tinc aquí col·locat, aquí tinc l'opció de moure, he triat la eina mou. I fixeu-vos que l'opció que tinc és mou la capa activa. Per tant, si jo vull veure el bosc, tinc que cerciorar-me que la capa bosc està activa, està blava. Ara està activa. Vinc aquí i la m'ajugo. D'acord? Si jo tinc la capa activa és la de baix, quan vingui i faci moure, el que estic movent és la capa de baix. Veieu? Control Z i recuperem la posició. Què passa? Generalment les capes de baix, que és la que fa de fons, no la volem que se'ns bellugui. Si volem bloquejar una capa tenim aquesta opció, que és la que bloqueja la posició i la mida, d'acord? Que jo ara, fixa't que com que estic a aquesta capa, el símbol de la meva icona és un prohibit, no em deixa moure. Cada faci clic no em deixa moure, d'acord? Em bloqueja mida i capa, encara que jo hi digués vull redimensionar, tampoc em deixa redimensionar. Quan canvio de capa, aquesta capa no està bloquejada, d'acord? Per tant, la puc moure o la puc redimensionar. Vinc aquí i moc aquesta capa i la col·loco on vull, d'acord? Què més? El mateix em passa amb això, bloqueja els píxels. Si jo estic a aquesta capa, ara estic a la capa de fons, on hi ha la imatge del bosc, jo tinc els píxels bloquejats, sí? Ara els bloquejo, d'acord? I per tant, no puc dibuixar amb el llapis. Quan la desbloquejo, ja em permet dibuixar i guixar, d'acord? I això és la capa alfa. Això serveix per bloquejar la capa alfa. Què és el canal alfa? Totes les capes tenen un canal alfa. Hem de saber com l'hem creat. Si jo agafo la goma i esborro, aquesta capa en concret no té el canal alfa actiu. Com s'activa el canal alfa? Botó dret a sobre i agafem l'opció afegeix canal alfa. Si ara esborro, fixeu-vos que em surten aquesta malla com d'escacs. Això vol dir que serà transparent i això vol dir que això és blanc. Per tant, puc treballar com si estigués treballant amb un full, d'acord? I quan esborro es veuria el blanc del fons, o si tinc el canal alfa, puc treballar com si estigués treballant sobre una transparència i per tant, quan esborro es veu la transparència. Anem a desfer-ho. Per tant, si jo bloquejo el canal alfa, en aquesta no puc, m'apareix el blanc, tot i creat un canal alfa, d'acord? Quan el desbloquejo, perdoneu,
afegeixo un calfat. Quan l'afegeixo, em surt transparent. Vist. Anem a veure què passa quan jo vull posar aquesta imatge, no? Que això és aquest cabirol que us he ensenyat abans, d'acord? Aquí tinc molt ampliat i jo l'he retallat perquè el vull col·locar allà com si estigués tallant el cap per aquest bosc, no? Doncs jo vindria aquí, fixeu-vos que aquesta imatge té el canal alfa actiu, per tant tot el que hi ha darrere és transparent, per això són aquests quadres, i el que faig és, des d'aquesta imatge, faig un copiar i em vinc aquesta d'aquí i faig un editar, i aquí és important enganxa com a, i és enganxa com a capa nova. Per tant, m'ha aparegut aquest cabirol aquí, i jo el puc seleccionar i moure'l com si fos un cabirol que està traient aquí al cap. D'acord? Ara puc canviar el rètol i moure'l a algun altre lloc. Com que estic treballant amb una capa diferent, capa enganxada, li posaré el nom de cabirol. Botó dret, hi ha una opció que és... perdó, fem doble clic i podem canviar. Cabirol. Clar, quin és l'avantatge de treballar per capes? Si jo, en lloc d'haver fet això, ara això ho amago, en lloc d'haver fet això, vinc a aquesta capa, que és com estava abans, i faig un enganxa, m'enganxa el cabirol aquí, me l'enganxa com una capa flotant, d'acord? El puc moure, el puc col·locar, sí? I després el puc ancorar a la capa, el puc desar a la capa de baix, ancora a la capa. Què ha passat ara? Aquella imatge s'ha fusionat. Jo aquest cabirol ja no el puc recuperar. Hauria de tornar a retallar tot això. Però el problema és que a sota del cabirol ja no hi ha el bosc. Sota del cabirol quedaria blanc. Per tant, és molt més interessant treballar per capes. Jo vaig a desfer tot això que he fet. Ctrl Z. Per cert, el Ctrl Z us servirà mentre estigueu treballant. Si jo ara això deso aquest arxiu, quan el torni a obrir ja no podré fer el Ctrl Z per treure el cabirol. Anem a imaginar que jo ara tinc aquesta capa flotant aquí, si jo ara vinc a aquesta capa d'aquí, a la d'abans, fixa't que em deixa les capes flotants, no em deixa canviar de capa fins que o la defineixo o la ancoro. D'acord? Jo podia venir aquí i dir-li, no, vull donar-li un nom, vull dir-li cabirol 2. Ara sí, ara m'ha creat una altra capa, però si mentre estigui com a flotant, no. En qualsevol cas, jo aquesta capa no la vull perquè ja tinc el cabirol 1, faig botó dret i el que faig és suprimeix la capa. Aquest cabirol que no es veu, ara vull que es vegi i ja en sortirà. Els avantatges de treballar per capa és que jo vinc aquí i ara puc dir, doncs mira, aquest cabirol potser és massa gran, no? Vinc a aquesta capa, i el que vaig a fer és escalar-lo. Vaig a fer un cabirol una miqueta més petit. Com que estic treballant sobre aquella capa, doncs no passa res. No m'altera les altres coses. Tot això si ho hagués fet amb el que tenia enganxat no ho hagués pogut fer. Ajusta la mida. Ja tinc el cabirol aquí molt més petitet. D'acord? Bé, doncs això és tot una miqueta el que us volia explicar de la gestió de les capes.